Són les 3:20 de la matinada i estic a un lloc que és tranquil, la pista del Dalmau, que és bastant pla i es pot trotar. Em vaig amb el cor encongit, que és que tinc un tumor cancerós a la bufeta, en principi per ecografia és un papil·loma. Va mutar 3 vegades el càncer i cada vegada que anava mutant anava pitjorant, fins que al final, la tercera vegada de la mutació, ja va ser un carcinoma in situ i al final va desembocar amb el que era previsible, que era una crisi de cavall, un ensorrament total, una depressió, fins que vaig pensar, Joan, això has de girar, aquí has de girar el mitjó. La muntanya tota la vida sempre m'ha ajudat, m'ha anat molt bé, ha forjat el meu esperit. Doncs mira, la muntanya pot ser aquest pal·liatiu.